està deserta. Has vist quines fissures? Com xalarien en tapir el miró. Oblides que no naixerem fins d'aquí a 20.000 anys? Som a l'edat de pedra, xicot. Espera, no t'han deixat com et pensaves. Mira, una noia. Ja era hora. Tu, com et diguis. Que t'estic parlant. Tia, qui sou vosaltres? No us conec. A la teva no. La nostra tribu ja és molt lluny. El meu amic Roc i jo la vam abandonar perquè la cacera escassejava i volíem trobar territoris més abundants. Aquests semblen bons, rets amb bona herba. Segur que el bestiar abunda. Però, on és la gent? Hem vist el poblat desert i hem entrat a aquesta caverna pensant que potser estarien reunits per alguna cerimònia. No ho estan, però ja ho estaran ja. M'has aviat i tot. Què tens? No m'agraden les senyores que ploren. A mi tampoc, però és l'únic consol que em queda. Van a sacrificar la meva germaneta dolça. El màgic de la tribu diu que no hi ha cap més solució. Solució a què? Fa 2 mesos va aparèixer per bèsties de diluviana molt ferotges. Des d'aleshores, la malvestats tantes com en vulgueu. Ha sacrificat a famílies senceres. El màgic de la tribu diu que és un càstig que ens ajuda a l'ídol per no veure un morat groc. I per aplacar-lo pot sacrificar la noia més bonica del poble. I la noia més bonica del poble és la meva germaneta dolça. Ai, ai, ai. La gent del poblat és la processó ritual i d'un moment a l'altre l'intenta retorn. I la dolça ja no se'n parlarà mai més, ni gall ni gallina. No ho sentiu? Ja s'acosten. Dolça, quina desgràcia. Roc, no és una dona, és una visió celestial. Sí, senyor, francament bufona. I ara jo de què li serveix? Van a matar-la. Jo sóc Embro Callós, el gran fatiller, i us parlo en nombre de l'ídol de Benet. Havia abandonat els sagrats de la meva màgia. Insensats, si us reieu de mi, la meva màgia és sagrada. Però l'ídol ha enviat el trencacocos per castigar-vos. Està devastant i seguirà devastant fins que no li mostreu una mica de paniments i us sereu amics. Molt bé, ja ha arribat l'hora. En el meu cor sento el... Acosteu a la noia per sacrificar-la. No em toquis, aniré sola al sacrifici. Porto vela permanent, sóc la reina de la festa i no em sabrà pas greu la mort si la fan digna de mi. Sent reflectors a sobre meu, les mirades de tothom fan dins els meus mínims gestos. Algú vol el meu autògraf? Doncs avui serà envejada per més d'una i més de 1000. No cal vestit arrugat? No? Doncs vinga, comencem, que l'amor és més suau quan es cuiden els detalls. Atureu-vos, no matareu aquesta noia. Jo la defensaré. Ai, quin home! Salrac, fent-te l'heroi no aconseguiràs res. Què pretens, estranger? Salvar-la. Què sento? Pretens oposar-te als designis de l'ídol? Capturar-la, sacrificar-en 2 en lloc d'1. Espereu! El meu amic és una mica impetuós. La seva intenció és bona. Si voleu fer desaparèixer el trencacocos, heu de fer servir la intel·ligència, no la màgia, la intel·ligència. M'enteneu? La màgia és per pobres esperits. Quines abominacions dius? Capturar-lo, sacrificar-en 3 en lloc de 2. No t'atreveràs, Embrucallos. Deixa'ls en pau, són estrangers. Capturar-la, sacrificar-en 4 en lloc de 3. Ui, com em posaré... Prendré cara a la meva vida. Ai, morir amb tu encara serà més bonic. Si no hi era, també se'ns cruspia nosaltres. No m'importa. Doncs ets ximple. Ídol de la nit, ha arribat l'hora del desgreuge. Que la teva ira s'apliqui, sigues propici. Que les llances ja estan sobre els caps de les víctimes. Què ha estat això? L'ídol ens ha abandonat. Era com un bràmol. El bràmol d'una bèstia terrible. El bràmol del trencacocos. Aprofitem per fugir! De pressa! Aturé el collibert. Deixa-ho. Estàs perdent el temps. El rei és la meva. Vés-te'n sense mi. Ah, massa tard, el trencacocos. Aquesta bestiula no sé
sembla gaire llesta. Tinc una idea. Confies en mi? Sí. Tu procura cridar atenció al trencacocos. Ui, viu, una mica de sang freda i ens en sortirem. Doncs m'equivocava. Els virus també serveixen d'alguna cosa. Ai, jo no la pegaré. Em diuen que jo no vull, maleït siguis, que hi ha un servidor que és un asa i que tu ets un gran guerrer. La tribu et vol nomenar el seu cap de la tribu, quina ràbia de pensar-ho i em florejo, i que també com a premi et pots casar amb 12. Això de ser cap de la tribu, veuràs. Quina ràbia, quina ràbia. No és mala idea, ho pensaré. Perquè per tocar a Dolça, penso que fa millor parella amb Celta. Jo prefereixo a la Roqueta, si ell m'accepta, perquè a més de ser bonica, se'm va ajudar quan es necessita. I de tu què farem, estimat màgic? Et dedicaràs a inventar exàmens per distraure's entre estona? I just quan el reu li comencen a pujar els fums al cap, s'acaba la nostra història.